Bueno, ara ja mateix estic a Victory Monument, Agnew Sawarichai Samonapum en tailandès, i aquí és on he arribat amb l'Skytrain des del Nut, i ara doncs aquí on veieu que hi ha tots aquests autocars és la parada d'autobús on tinc que esperar l'autocar número 509 que em portarà fins a Bangkok, el lloc on vaig a treballar. Aquí teniu una vista doncs de tot el que es cou aquí a Victory Monument. És un lloc que sempre hi ha molt trànsit, sempre hi ha molta gent, en moviment les 24 hores del dia. Estem en un lloc de Bangkok que és bastant cèntric. Bueno, aquesta banda d'aquí, ara que estic enfocant, és on hi ha el Saxophone Jazz Club, que és el club de jazz on, bueno, em solo reunir amb amics meus d'aquí, de Bangkok, i per anar a prendre alguna cervesa i sobretot per escoltar i disfrutar de música en viu. Bueno, el proper vídeo el faré des de dins l'autocar. Una abraçada des de Victory Monument, Agnew Sawarichai Samonapum.